Pablo Tallón. 9:46 del matí, la coproducció catalana Pájaros arriba demà a la gran pantalla, però, és que aquí som afortunats, Gisela. Nosaltres ja hem tingut l'oportunitat de veure-la. I tant, de veure per avançat aquesta pel·lícula. ¿Es Colombo el tuo vero nome? Ah, pero tú no sabes quién es Colombo. Ah, certo, Cristoforo Colombo, lo scopritore dell'America. No. Gli spagnoli, la colonizzazione. No. Teniente Colombo, de homicidios. Pájaros, que explica la història de dos desconeguts que tenen ja més de 50 anys, que segueixen unes grues, uns ocells, ho dèiem abans, no unes grues de construir coses, que els porten a recórrer Europa. Aparentment van a buscar ocells, però què passa? Que a mesura que avança la pel·lícula, doncs naturalment descobrim que hi ha capes. La pel·lícula reflexiona sobre l'amor, sobre el desamor, sobre el pas del temps, i per parlar-hi, per aprofundir-hi, avui ens acompanya el seu director, Pau Durà. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. I un dels protagonistes, Javier Gutiérrez, com estàs? Muy bien, bon dia. Escolta'm, justament amb el Luis Tahera, premiat pel seu paper de Mario al Festival de Màlaga, precisament, sou els protagonistes d'aquesta coproducció. S'han equivocat aquests dos personatges? Com els descriuríeu? S'han equivocat? No ho sé. Sí, a la vida, vols dir? Molt, sí. Molt. Mucho. Clar, a la vida sí. Sí. A la peli no. O sigui, a la peli justament el viatge és com necessari, no? El que passa és que no ho saben al principi, però justament és el gran viatge que havien de fer, tenien pendents cap a ells mateixos, crec jo, ¿no? Sí, pero el hilo de lo que dices... ¿Y qué pasa si nos equivocamos, ¿no? ¿Qué pasa si fracasamos? Es que parece que estamos programados, educados para triunfar en la vida. Y no pasa nada. Esta es una peli de segundas oportunidades, lo has dicho tú, del amor, del desamor, de dos tíos varados en la vida que inician un viaje para encontrar o no soluciones, ¿no?, a sus problemas. Y las encuentran al final. Pero me llama mucho la atención esta cosa de... Yo es que hay cosas en las que me reconozco en este Mario y en este Colombo. Sí, No en todo, pero evidentemente hay una ola de la vida que nos pasa por encima, ¿no? Y más a tíos ya con cierta edad y cierta mochila vital cuando ya llegamos a los 50. Fíjate que antes hablábamos de eso, con Rosa Badía, con Inma Sus, hablábamos por un lado del éxito, de qué entendemos por éxito, lo que tú dices, se puede fracasar y no pasa nada, y del fracaso. Hablábamos del fracaso amoroso, de los tatuajes, por ejemplo, pero es cierto, no pasa nada por equivocarse, por reescribirse, también es un poco eso, ¿no? Sí, por eso que a mí me llama la atención, es que, y sobre todo hay como... joder, yo no quisiera ser joven ahora, lo siento. No es por demonizar a la gente joven. Hablábamos antes de la generación boomer. Pau y yo viniendo para acá. Yo no sé si soy del Pleistoceno, o, no sé, un ser analógico, pero sí es cierto que, lo que te decía, me reconozco mucho en estos dos personajes que la vida les pasa por la izquierda y la derecha, y me pasa un poco eso. Yo reivindico el fracaso y el luchar por una segunda oportunidad absolutamente en todo, ¿no?, que es lo que hacen estos personajes. Tu interpretes al Colombo, que treballa en un garatge 24 hores, que guanya diners venent marihuana. La DGT no sé si está contenta con la película. ¿No? Bueno, pero le viene muy bien a la peli, como dice Pau, este pobre hombre, este pobre diablo, ¿no?, que no sabe gestionar su vida personal, no sabe gestionar el fracaso amoroso con su exmujer, no sabe lidiar con su hijo adolescente, y eso da pie también a que uno como actor transite por el drama, por la comedia, y pueda encarnar a personajes. Esto es un regalo que escribe, porque Pau es productor, guionista, director. Productor no, bueno, productor. ¿Por qué no ha querido? Porque no ha querido. Pero y es un regalo que nos ha hecho a tanto a Luis Tahera como a mí, que agradecemos muchísimo, porque pocas veces te puedes enfrentar a un personaje con tantos matices y tantos colores que haga ese viaje y que conquiste el corazón de los espectadores. Aquest regal és un traje a mida? És a dir, tu tenies clar que era el Javier i el Luis? Bueno, quan ens posem a fer el càsting i a pensar, això ja podem tirar-ho endavant, doncs, home, és una opció meravellosa. És a dir, el regal és mutu, no? El regal és absolutament... cap a mi és brutal haver-los tingut interpretant a Mario i Colombo. És així, no? Sobretot per la capacitat que tenen de passar del drama humà, bueno, tan proper que tenen ells, no?, de l'edat, el que estem parlant, el desamor, la culpa, passar a la comèdia i a l'humor constantment, no?, a la pel·lícula. Jo crec que anem basculant d'un lloc a un altre d'una manera quasi a vegades sense solució de continuïtat, no?, en la mateixa seqüència. Clar, a vegades passa que els actors acaben aportant coses als personatges que qui ha creat els personatges no tenia previstes. I tant, i tant. És el cas, sí, I tant. Jo, sent actor, a més m'agrada això. És a dir, que jo al final el que faig és intentar contagiar
tot l'equip, però sobretot també als actors, no? que seran l'ànima de la pel·lícula, són pel·lícules de personatges, les meves, contagiar-los la passió per aquesta història, no? I saber on anem tots, i llavors allò que està escrit negre sobre blanc, després construir-ho ells, no? I, home, jo amb ells també, però és un treball d'equip també, això, jo no soc de, oye, pon la mano aquí, no, mai. Bueno, hay directores que lo hacen. Seguramente, pero yo no sé, pero yo no. Incluso el tono de cómo tienes que decir las cosas. El guión es un mapa, ¿no? Y los actores, yo me reconozco mucho, tenemos muchos escritores también, ¿no? Buceamos, investigamos. Hay dos herramientas muy poderosas para un actor que son la imaginación y la observación, ¿no? Y hay que cultivarlo y hay que sembrar y en ese sentido yo siempre digo que el material que uno recibe, en este caso un guión como el de Pau, pues te da ya la mitad del trabajo hecho, pero a eso hay que sumarle todo el trabajo que viene detrás, que es maravilloso. Yo me divierto más preparando muchas veces que rodando, ¿no? Sí, ¿eh? Sí, porque imaginas mucho cómo es el personaje y le das vueltas a la historia y en ese sentido yo cito mucho en esta promoción a Stanislavski, que es el padre de la interpretación moderna, que él estaba a favor del actor creativo y el actor tiene que dialogar, tiene que proponer, tiene que apostar, aunque se equivoque. Una vez volvemos más al fracaso, a la equivocación, ¿no? Y yo no soy de esos actores que se quedan parados esperando a que el director le diga lo que tiene que hacer, cómo tiene que hacerlo, però me parece avorridísimo, además. Quan trigues en tot aquest procés? És a dir, en el moment que tu dius he trobat el meu personatge? Uy, pues es muy difícil. A veces empiezas la peli y crees que te van a echar a la primera semana o a la segunda, sí, porque no acaba de sentarte bien el traje o las apuestas que llevas, las propuestas que llevas no acaban de encajar con los otros actores. Yo me siento bien a medida que va avanzando la película y te vas encontrando poco a poco a gusto en ese traje. Y muchas veces no llega hasta el final. Amb el Luis Tahera heu compenetrat bé? Perquè, clar, és una pel·lícula, és una road movie, pràcticament jo crec que totes les escenes estan els dos junts. Vull dir que no és allò que, bueno, mira, tinc aquest company, però d'aquí una estona en tinc un altre. Vull dir que tota l'estona... M'ha assenyalat a mi, d'aquí una estona en tinc un altre. Quines ganes de perdre'm de vista. Que no, Pablo. Però no sé com ha anat la compenetració entre tots dos. Si ja havíeu treballat junts, si no... Habíamos trabajado hace años con Animalario en un espectáculo de Shakespeare, un Tito Andrónico, con su acentazo gallego. Yo recuerdo a Andrés Lima, el director de la función, dice, pero tú no te puedes quitar ese acento de Monforte de Lemos que para Shakespeare no sirve. No cuadra. No cuadra y ya nos hemos vuelto a reencontrar porque no habíamos coincidido ni en cine ni en televisión y ha sido un regalo. Luis es como en la vida, es un tío explosivo que no sabes por dónde te va a salir y este sí que propone, sí que viene con apuestas muy locas, muy arriesgadas y yo siempre le doy muchísimo mérito y muchísimo valor al riesgo, aunque te equivoques, y en esta ocasión no se ha equivocado, ha acertado de pleno porque hace un trabajo delicado, fino, maravilloso, sobrio, contenido, divertido. Él pasa por toda la paleta de colores y hace un gran Mario. No me imagino otro Mario que no sea Luis Tahera. Que bonito, no? I Pau, per què la grua com ocell? Per què la grua vols dir l'ocell, no una garça o un que ens ho preguntàvem àguila, aquest matí, no ho sé, no t'ho sé dir. No té una explicació, No. Ara que has parlat abans, has dit les grues, clar, en català, grua és el mateix, però no només en català, en anglès, crane, crec que és el mateix, és una grua de tal, o sigui, en moltes llengües. I en algun moment donat del guió, eso igual tú no lo sabes, porque cuando ya te llego ya no estaba así, había unas reflexiones sobre ello, sobre que la grulla se llama igual en muchos idiomas que la grúa de llevarse un coche y la grúa de volar, la grulla. En castellano no. I entonces hi havia un joc, perquè a més perdien el cotxe, se l'emportava la grua. O sigui, hi havia com una mena de... Però ara, això va venir després, O sigui, la idea era un ocell que migrés, no? I que migrés com ells, perquè al final ells, hi ha una excusa que és anem a darrere d'unes grulles que han variat el seu rumb migratori, però ells estan variant el seu rumb també, necessàriament, no? Per anar a un lloc més càlid, segurament, ¿no? Para acercarse, como hacen los pájaros migratorios. Y bueno, y tenía un paralelisme molt maco i una història, és com l'objectiu poètic de la pel·lícula, ¿no? L'ocell aquest i... Es una buena imagen para partir como actor, además, dos pájaros heridos que están buscando su bandada, ¿no? Hacia dónde van y que no acaban de encontrar ningún lugar en el que... su lugar en el mundo, su lugar en esa bandada, ¿no? Això passa, Laura. No, anava a dir que el viatge, precisament que dèieu ara,
què hi ha de real? Quants quilòmetres veu fer això? Perquè això en cotxe marxeu. O sigui, la pel·lícula és des de la Costa Brava fins a Romania. Sí. Des de la Costa Brava... No, des de l'Albufera de València encara més. Són 400 o 500 quilòmetres més. De tot això, què vau fer en cotxe, de veritat, per pel·lícula, parlo jo? Bueno, el cinema, ja sabeu, és mentida, anem fent, però sí que vam rodar molt a Catalunya, perquè hi ha alguns llocs de muntanya d'Eslovènia que estan rodats aquí, al Prepirineu, en fi, hi ha enganys, però sí que vam rodar a Turín, a la ciutat de Turín és important tot el que passa allà, i sí que està rodat allà, i després tota la resta es va rodar a Romania. Eslovènia, Hongria, Romania, doncs a Romania, no? I a Romania sí que van fer molts quilòmetres. Anàvem amunt i avall que Esto lo dice Pau porque él no llevó el coche. No, el que conducía era Javier. Yo iba en una furgoneta detrás viendo lo que se veía a través de la cámara, ¿no? Yo recuerdo un día caluroso en la periferia de Bucarest. Venga a hacer kilómetros y kilómetros. Y con Luis Zaera dormido detrás, porque se pasa gran parte del coche, no dormido, sino detrás, mientras que yo conduzco. Y recuerdo una jornada de esas agotadora que digo, yo he venido aquí de chofer, no he venido de actor. Claro, porque además teníamos que... Havíem ja que estàs en aquells llocs remots, que la pel·lícula ja és un viatge molt xulo per llocs i per persones i per gens i per cultures i llengües diferents, no? Home, s'havia de fer quilòmetres, ens havien d'exposar als accidents, els bons accidents, em refereixo, no? A trobar coses, no? A no deixar-les passar, perquè a més, quan deixes un lloc en una road movie, després no tornes, no? Clar. No és com estàs aquí al carrer Urgell i has rodat a la Gran Via i dius, hòstia, ens vam deixar una cosa, tornem, no? Només un momentet allà, a Romania. Clar, aquí no podíem, aquí es va superant, no? I molts quilòmetres i no era un cotxazo. No era un cotxazo. No era un cotxazo, o sigui, no sé si tenia aire condicionat a dins, que suposo que sí. No tenía aire acondicionado. Home, bueno, no, lo tenía, no. Lo tenía, y rodamos en verano, con abrigos. Cuando se rueda el de sonido, Albert Manera decía, oye, ¿podéis quitar el aire? Wow, eso es tortura, ¿eh? Sí. Oye, ahora que hablabais del paisaje, de los lugares que visitamos con ese coche fantástico, reivindicar, sé que se hace mucho, pero hay que reivindicar el cine en las salas. Y esta película tiene una grandísima fotografía en la que se puede admirar, más allá de la historia y seguir las peripecias de estos dos personajes, admirar la foto de esos paisajes. David Omedes, gran director de fotografía. Y cómo se mete, cómo acerca la cámara y cómo se mete casi en la cabeza de los personajes, que hace de alguna manera que el espectador viaje en ese coche sin aire acondicionado y con las puertas y ventanillas cerradas. Es una maravilla. Así que hay que reivindicar el cine en las salas y películas como Pájaros que se ven en las salas. Clar, és que ara heu narrat tota la feinada que hi ha hagut darrere des de que tu reps el guió, des de que tu l'escrius, penses la idea, us aneu de viatge, tot el que suposa. Us poseu nerviosos el dia abans de pensar, a partir de demà, a veure què en pensa la gent? Ah, sí. Bueno, clar que sí. Pensava que deies, si ens posem en el moment del rodatge, i jo m'he vist el dia abans de començar a rodar, després de tota aquesta feinada que hi ha darrere, no? Allà sí, estàs nerviós, però amb l'arribada dels actors ja va ser un plaer brutal, perquè ens ho vam passar molt bé, realment, malgrat les dificultats del viatge, va ser molt, molt bonic. I ara, bé, sí, estem una mica nerviosos, però ja l'hem tastat, que es diu, no? La pel·lícula ja està passada al Festival de Màlaga, que ha agradat molt i que sobretot hem vist ja... Jo, particularment, he vist ja diverses projeccions amb gent, públic normal, entre cometes, el públic que va a les sales. Has dit normals als crítics, Ets conscient? Normal vull dir que és un públic, no? El que volem, la gent de casa, sí. Perquè si no el crític o el cinèfil sempre va allò amb la cella una miqueta aixecada. I que va gratis, además. Y luego quiere canapés. Sí, exacto. Però la pel·lícula funciona, ja ho sabem. Funciona molt, la gent entra molt, la gent riu molt durant la història, però d'una manera més col·lectiva, que és molt maco. Un altre cop les sales, no? Anar-hi amb gent. I després, cap a la part ja més dramàtica de la pel·li, hi ha silencis molt bonics i sobretot com surt la gent del cine. Això és una cosa que a mi em quedo molt satisfet quan em diuen que bé m'ho he passat, que bé estic ara, quin viatge he fet amb ells, m'he renovat una mica. Crec que ahir ho parlàvem, crec una miqueta més amb l'ésser humà. Que no és poc. Sembla una tonteria, però és una pel·li que al final versa sobre l'amistat i sobre les segones oportunitats, com hem dit, i és, personatges que al principi diries, collons, no? No sé si canviar de vorera, però dius, joder, nen. Però després com els agafes aquest carinyo, aquest amor, i vas amb ells, i plores amb ells, rius amb ells, o sigui que la gent surt molt, molt, molt satisfeta. És vitalista. Sí. En este momento en el que necesitamos creer más en el ser humano, sales del cine
no te digo de buen rollo, no es esta peli feel good, no, es que sales con ganas. El otro día escuché a David Trueba hablando de la bondad, ¿no? Sí. Que es algo que está en desuso, que hemos perdido, el ponerse en los zapatos del otro, la empatía, el colocarse en el lugar del otro, y yo creo que sales con ganas en esta peli de abrazar o de llamar a esa persona que hace tiempo que no la llamas, o de enmendar errores, ¿no? Volvemos a las segundas oportunidades. I en ese sentido queda un pozo, una reflexió muy hermosa després de ver la pel·li. I tota aquesta gent que es van trobant pel camí, no? No seria un viatge si no trobessin aquestes parades, les llengües, em parlen 8 llengües diferents, no? La pel·li. I la música de Magalí Datzira, que és una... La coneixereu, i si no heu de buscar-la, perquè és contrabaixista d'aquí catalana, cantant meravellosa, que em va fer la música de la pel·lícula anterior, de Toscana, i ara amb aquesta jo crec que ha fet un salt meravellós i fa un viatge a la música també des d'aquí fins a l'est, cap a l'est, i que acompanya, i que és un altre personatge a la història. També, felicitar-la des d'aquí i agrair-li. I tant. I tant. I nosaltres agrair que ens hagueu acompanyat avui a partir de demà, Pàjaros, Ocells, als cinemes. Pau Durà, Javier Gutiérrez, mil